Halo, sóc Pepet i Marieta i suposo que bon heu enterat que estem fent un Verkami per a costejar la promoció i l'edició del nou disco. Bon heu enterat, no? Perquè mira que sóc més pesat que 25. Pues bueno, tios, resulta que només mos queden 9 dies per aconseguir el nostre objectiu. Així que, vinga, va, ajudeu-nos, tio. Ha quedat clar, no? Què voleu, que us ho digui al revés? Senyores i senyors d'este món incert, los Pepet i Marieta estem fent un Verkami per a la promoció i l'edició del nou disco. Mos queden 9 dies. Ajudeu-nos, tio. Què voleu, que us ho digui al carrer? Senyores i senyors, aquí estic a la Meridiana de Barcelona. Bueno, els Pepet i Marieta hem iniciat un Verkami i només mos queden 9 dies. Què voleu, que us ho digui a la dutxa? Senyores i senyors, aquí me teniu a la dutxa. Estem fent un Verkami i només mos queden 9 dies. Què voleu? Què voleu? Que us ho digui vestit de pirata al dalt d'una bici? Senyores i senyors, aquí estic de pirata al dalt d'una bici, tios. Que estem fent un Verkami, que només mos queden 9 dies. Ajudeu-mos! No se m'ocorrís res més que dir, tio. No se m'ocorrís res més que fer. Me cago en la mar, que me foto l'osa, que me foto l'osa, que me foto de frenos!